Vale, ara sí, fem passadís una mica llarg. Avui ens ocupem de les primeres vegades perquè, tal com diuen, sempre n'hi ha d'haver una. A la Villarroel s'ha estrenat Burundanga, la primera comèdia sobre ETA. Una obra firmada per Jordi Galceran que arriba avalada per l'èxit recollit a la petita i arriscada sala Flyhard. Aquest és un text del Jordi Galceran que un dia et truca i te'l proposa, no? Sí, bueno, se la va proposar a més perquè l'estrenéssim a la sala Flyhard, que és la sala que tenim la companyia a Sants, una sala molt petitona, aquí caben 40 persones només, i clar, jo li vaig dir com 15 vegades, Jordi, n'estàs segur que l'hem d'estrenar allà? Les teves obres són per sales molt més grans. I diu, mira, no s'acaba d'atrevir ningú amb el tema, perquè és un tema que podia ser a priori delicat, que és el tema de l'ETA, del món, doncs, bueno, del terrorisme, en tot cas, i diu, i no s'atreveixen. Tu t'hi atreviries? I dic, home, sí, a nosaltres ja ens va la marxa. Perdoneu que us interrompi, però m'heu lligat fatal. Tiet! Sílvia! Sílvia, què hi fas aquí? Tiet, Déu meu, t'han fet mal? ¿Pero qué coño está pasando aquí? No lo sé. És el meu tiet! ¿El meu tiet? ¿Qué es el meu tiet? ¿Pero qué es su tío? ¿Qué fas aquí amb aquest? No, jo ¿Cómo vas a res. saberlo? Pues no sé, tú tenías que investigarlo. Y claro, a él no... Això sí que és una Se sorpresa. m'han ficat a casa encara no sé com, no hi tinc res a veure. M'he despertat i estaven aquí, s'han deixat les coses. ¡Vale, silencio todo el mundo! Deme esa cuerda. Si quieres, átame, pero en serio, no hace falta, ¿eh? A callarse, ¿me entiende? No vuelva a abrir la puta boca o me lo cargo. Burundanga és el nom d'una droga que existeix. Existeix. Es diu escopolamina, amb nom científic, i Burundanga és el nom que li donen a Sud-amèrica. Teòricament és una droga que et treu la voluntat. Li diuen la droga de la veritat perquè mentre estàs sota els seus efectes fas el que et diuen, contestes la veritat al que et pregunten i després no recordes res del que ha passat. Jo vaig pensar que seria un bon pretext per fer una comèdia i vaig començar a imaginar una comèdia romàntica en què s'utilitzava aquesta droga. Parlar d'una comèdia romàntica, com has fet tu, i pensar que ETA està per allà i el terrorisme, clar, així a priori crida l'atenció. Sí, a mi ETA se'm va creuar a l'argument sense buscar-ho. Jo vaig fer la història d'una noia que es quedava embarassada i no sabia què fer, una noia que és estudiant, no sabia si avortar, si tenir-lo, si no tenir-lo, perquè en el fons no estava convençuda si el seu nòvio se l'estimava de debò o no. I la seva companya de pis li diu, dóna-li aquesta droga i li podràs preguntar el que vulguis i després no recordaràs res. En el fons la comèdia parla de si la persona, si descobreixes un secret terrible sobre la persona que estimes, si el pots continuar estimant o no. Pots fer una altra cosa, no? Perdonar-me. No et veig gaire penedit. No ho estic. Jo hi creia. Bueno, llavors com vols que et perdoni? Perquè pots fer-ho. Només depèn de tu. Si t'enxampa la policia anirés a la presó? Sí, esclar que sí. Molt de temps? Suposo que sí. Doncs ja pots començar a córrer, està venint la policia. Vale, però una cosa, per pujar, vale, agafes i dius vindrà la policia i com si no volguessis mirar la cara, després hi vens cap aquí. Però ha de venir cap endavant. Per fer comèdia d'una cosa molt dramàtica i molt heavy, diguéssim, de les nostres vides, ha de passar un cert temps, que ens en puguem distanciar. Sí, l'humor necessita aquesta perspectiva del temps. En el cas d'ETA, encara ara és complicat, perquè de tragèdia n'hi ha, però de temps n'hi ha molt poc. La distància temporal és molt poc. Ara podem fer molta comèdia dels nazis, perquè estan molt lluny i ens en riem. Però ETA la tenim aquí al costat, aquí a tocar. Llavors, el més complicat d'aquesta comèdia era trobar el to, trobar la manera de que poguéssim fer passar per aquí amb una persona segrestada per ETA i que això no fes patir. Tiet, que jo no t'he segrestat. Així m'agrada, ben fet, s'ha de negar sempre. A mi i a tothom. Venga conmigo. No, hombre, que no pasa nada, que va en serio. Si yo en el fondo estoy con vosotros. ¿Con nosotros? Sí, contigo, con mi sobrina, con todos. Que ha de buscar un bon dramaturg i un comediògraf, fins i tot, és buscar una situació límit que pugui embolicar tant la troca perquè ell se les hagi d'empescar per desembolicar-la. I que aquest desembolic, sobretot, com soluciona, és aquell moment que nosaltres com a espectadors diem, oh, xapó. Segrestes a un home, parles com un mafiós. No sóc un mafiós. Doncs jo trobo que només et falta fer-li un petó a l'anella que també t'heu de donar, hòstia. Berta, què et passa? Hi ha un home lligat a la meva habitació. Què? No passa res, està tot controlat. Un home a l'habitació? Bueno, l'ha lligat perquè els deu diners, No m'han dit res. No, ja n'hi ha prou. Fins aquí va arribar. No, estate quieta. No, me voy